Sobre el paper era un rival difícil, però se'l podia guanyar, perquè tot i les 7 victòries que portava fins al moment, el Barberà, molt irregular, també havien sopegat amb el Natzaret i amb el Pineda, els dos equips que ocupen les últimes dues posicions de Copa Catalunya. Tot i això i les ganes de capgirar la situació que els ha portat a ocupar la 12a posició de la taula, el Blanes va tornar a fer dissabte un mal partit, sobretot a la primera part, i tanca el 2009 amb una de les pitjors ratges dels últims temps, havent perdut els 5 últims partits disputats. Dissabte el Barberà va fer un parcial al primer temps de 42-20 i tot i que el Blanes va fer una millor segona part, no va tenir temps de remuntar el maig. De fet, els nervis i la poca confiança que té l'equip es van fer evidents en aquesta acció de l'últim quart, quan després de fer una falta, Garcia va rebre també una tècnica que va donar 4 tirs lliures al Barberà. En aquest últim període, tots els intents de Blesa i de Danés per recuperar més distància van ser inútils i el Barberà, amb un gran Sotomayor, va aconseguir la 8a victòria de la temporada. Bueno, nosaltres veníem bastant mentalitzats que Blanes té molt bon equip i molt bons jugadors i que ells no estaven en molt bona dinàmica, no?, de resultats i que últimament no estava molt bé la classificació. Aleshores, per nosaltres era un partit molt important perquè tampoc venim d'estar molt bé i hem aprofitat aquest moment que ells no els estan sortint molt bé les coses. Bueno, valoració negativa, no?, amb la línia del que estem les últimes setmanes. Jo crec que aquest equip psicològicament està molt afectat per les circumstàncies que ens van afectar els primers 7 o 8 partits, de molts partits ajustats que alguns d'ells mereixien guanyar i no vam guanyar, doncs ens està passant factura ara, no? Jo ara les últimes 2 setmanes he vist l'equip molt tocat anímicament, molt tocat en tots els sentits, sembla que no creiem ja amb el que estem fent, sobretot a nivell ofensiu, molts dubtes, moltes pèrdues de pilota, molt poca fluïdesa, no? Francesc Sampau també considera que l'aturada nadalenca pot anar molt bé als seus jugadors. Sí, jo crec que ens pot anar bé ara aquesta aturada en el sentit de desconnectar una mica, de deixar una mica aquesta sensació d'angoixa que tenim tots plegats, no?, i veure si som capaços de fer una mica cau i net, que seria, no?, i intentar plantejar-nos les coses des de zero, com vam fer a la pretemporada, començar de zero, però començar de zero creient en algunes coses que hem fet i que sabem que ens funcionen, no?, i que hem deixat de fer. Amb aquesta derrota davant del Barberà, el Blanes acaba l'any com a 12è de Copa Catalunya. La competició tornarà el 9 de gener, quan el Blanes s'enfrontarà al Minguella a Badalona.